La brújula de la mariposa. És com s'anomena este llibre, el llibre és de Jesús Romero, el presenta dijous de la setmana que ve, dia 19 de novembre, a les set i mitja de la vesprada, a Gavina Llibres. L'encarregada de presentar-lo serà la també escriptora Isabel Canet. Anem a parlar amb l'autor d'este llibre, ell és Jesús Romero. Què tal? Molt bona vesprada, benvingut. Bona vesprada, gràcies per convidar. -me. Bueno, el primer llibre, ja més contes, una aventura de 10 mesos. Jesús, com va ser això? de de fer un viatge de 10 mesos. Anem a començar per ahir, Després parlarem del contingut del llibre, però conta. Pues, home, el el viatge a la volta del món, perquè al final és són relats al al voltant del meu viatge, pues això, eh, viatjant per països eh durant 10 mesos, és un somni realment eh, complit per eh per des de fa molt de temps que el tenia sempre en ment i al final pues, les circumstàncies, les casualitats donen l'oportunitat i pues, tens aquest moment i, i ho aprofites o tal. I jo pues, vaig decidir aprofitar-lo i tirar-me endavant. I, I el vas fer per on? Pues eh, es, eh, comienza en Irlanda, es un viaje que, que también tiene que practicar algo d'anglès, inglés, pero tan pues això, comença en Irlanda fent un curset i després ja decidís començar a, a viatjar primer en, en Xina, en Nepal, en Hong Kong, eh, Índia, Tailàndia, Malàcia, Singapur, Austràlia, eh, Nova Zelanda, després ja faig un, el salt, que així seria la tornada, perquè seria l'altra la part del món, i els Estats Units, Cuba, Argentina, eh, Uruguai i acabant que van tenir a Argentina. Com? Tu sol? Una motxilla? Sí, és, jo sol és una motxilla amb moltes ganes, il·lusions, alguna de diners, clar, i, i temps, una oportunitat. Clar, I 10 mesos sense tornar a casa deu en 10 mesos? 10 sense tornar, sí. És, és són, home, al final són són ganes que té que tindre un, també és cert que són circumstàncies que te dona la, la, la vida i a, i a voltes pues, sí no, que tens... Però tu l'has sabut aprofitar, hi sí, ha sí, gent que però... les deixa passar i tu vas dir, aquesta és la meva, sí. me'n vaig. Jo crec que és una cosa que n'hauria que fer quasi tots en, en, esta, en esta vida, pues, donar un pas enrere, o sea, un pas endavant i, i així un poquet de la zona de confort i atrevir-se a fer alguna cosa així, que és algo que tu tens dins, ja sigui que, un viatge o, o, o qui sap, buscar alguna cosa millor, buscar el que has, per lo que has estudiat tota la vida, mm. no sé. Tu t'ho programes des d'un primer moment a Xina? Eh? És a dir, vaig a estar 10 mesos i vaig a fer-me una programació per a estar en aquests llocs o van, va sorgint, va sorgint, va sorgint? pues, eh, la veritat és que jo tenia pensat d'eixir eh, un any. la idea era d'eixir un any i sí si donar eh, la volta, segur, després en països que tu vols visitar y que más o menos tens una ruta que es eh, incuestionable. Son el somnis de del total chain, ya que sea eh, chafar India y por el Taj Mahal, China es una cosa que la tenía de, de siempre y después pues eso, eh, otros países que vas visitando. y bueno al final improvises y vas a tantos países que no a pisar y, bueno, y vas a acompañar también cuando, cuando viajes a soles porque realment si vols no viatges a soles. Uh -huh. Però també te vas trobant gent que pues, va sumant el teu viatge, la teva història i al final pues, uh -huh. és algo... I aleshores totes aquestes històries estan ahí. Què, què hi ha en la brújula de, de la mariposa de tot això, d'aquest viatge de 10 mesos i què has descartat? Doncs pues, eh, ahí estan eh, totes les anècdotes que jo vull recordar. O sea, tal qual eh, les, les vas viure. Una volta, vaig començar a escriure, eh, tenia el blog de viatges i vaig començar a escriure. El que passa és que les anècdotes que eh, vivia són de transformació. Llavors, aquestes mm -hmm. anècdotes que te van calant i que van donant eh, vida, van fent créixer com a persona, mm -hmm. sí que estan emmarcades ahí. Entonces, tot el que no és viatge, que és més personal, més creixement, més compartir, més gent important que entra dins del llibre sí que està reflexat. Doncs, tot el que... Bueno, no és una guia de viatges, no és el vaig a agarrar un tren i vaig a no sé on. Ja. Són relats de, pues això, de coses curioses, coses de, de compartir en, en alguna persona que... que que m'he trobat i això, són curiositats... Eh... Però les escrivia així o les ha anat escrivint sobre la marxa en aquest viatge? Sobre la marcha andaba escribiendo cosas y, y después cuando ya andaba finalizando pues sí que volía a decir pues eso es es algo que necesite eh, plasmar que necesite recordar para siempre y, pero una vez que torne ya a la mega casa a la mega ciudad ya sí que es eh, com més relaxat, agarre, perquè clar, fas el viatge i vas, vens allà dalt, llavors quan claro. assimiles tot el que ha passat, que és molt, claro. perquè és un viatge molt, molt gran. Doncs, pues quan si te'n vas de viatge clar. cinc dies i ja tornes, eh, pues sí, ja, imagina deu, deu mesos. De <laughs> pues en deu mesos sí, és una transformació Ai, no. important. Llavors, clar, jo necessitava dir-ho, o sea, necessitava contar-ho a la gent. Necessitava dir, no, no, és que això transforma la gent més, que, més allà de veure i fer fotos. Vull Clar. dir, això és meu, I a més una hi haurà moments excepcionals i molt xulos, però hi haurà moments realment que t'ho hauràs passat mal, no? No deu de ser tan fàcil viatjar pel món amb una motxilla, o sí? És, <coughs> és més fàcil del que pareix. Jo me'n recordo d'eixir en dos motxilles i, i acomiadar-me de ma mare i, i, i dir, bueno, me'n vaig. I no és tan greu, o sea, i després pues, sempre vas d'un lloc a un altre, vas coneixent gent que t'aconsella anar així, allà o tal, i, i, és més fàcil, menys perillós del que pareix. inclús... Sempre has dormit sí, en, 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 el, el lit, llit, sí, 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 vull clar. dir que no has hagut de dormir mai al carrer. No, no sempre hi ha possibilitats. Si tu... home... De sí, clar, quan vas sobre la marxa, potser arribes a una ciutat que no hi ha lloc. Sí, o... home, depèn de cadascú. Si, si te, ho treballes, no cal reservar, no cal... Però bueno, també depèn de l'aventura. Hi ha molta gent que eix de la ruta habitual i busca tres llocs, que també és, és molt interessant. Mm. I depèn, hi ha gent que va coses més còmodes i reservant abans d'anar. Són formes de viatjar, no mm. és agarrar la motxilla tan sols i anar, I ja sinó està. són coses que que cadascú té una manera de, de, de viatjar igual que té una manera de viure. Després del tornar volies escriure-ho en un llibre, plasmar-ho i vas iniciar una, una campanya amb Verkami, amb aquesta plataforma de crowdfunding, de, de, de sí. micromecenatge a internet. Sí. I has pogut publicar-lo. Sí, al final o sigui, sea, vas tratar de donar-li difusió mitjançant algun editorial i buscant eh, pues això, algú que diga pues, el llibre és bo, que m'ho van dir, però Ni o sea, mira que pagarlo. Claro. <laughs> lo que vas a hacer va a ser agarrar en, en un compañero de la imprenta que en el que en el que he alguna otra que volta y y eso, y, y decirle, mira, necesito el libre, bueno, el vas a diseñar tal cual tal cual bolía en la letra tal, no sé qué, todo perfectament, no n'hi havia... Sí, que tu saps des de la porta fins a l'última, fins a la contraportada, és que és, el que vols. I, i ho vaig financiar mitjançant el Verkami, que mm. és una forma també prou interessant per això, per la gent que no, que no té recursos, però sí que té voluntat, té, ganes, mm -hmm. i, i pues això, que, mm -hmm. que té la necessitat. Jo mm -hmm. crec que la meva intenció també era d'això, jo tinc un un llibre, un somni, algo que vull que la compartiran la gent, Y que no te, porque vendre ningún editor o que siga a decirme si es vos o no es vos. Yo sé que el meu llibre es bo igual que molta moltachendio. ¿Pero qué me tienen que ir a mí que no? Si no? Claro. Entonces, si sí, tienes la posibilidad, sí. yo creo que Y cumplir una... un altre de este Osamni, que ya en partes dos. Sí, escribir un llibre i, un ate... y pegar la vuelta al món, Sí, y quizás si después de eso, porque sé es que he continuado trabajando en, en el tema de la, de la editorial. Y este tema, pues tratan de que la gente me traiga el seu el libre de, de, del, del caisó y diga, claro. pues yo también puedo, puedo uh -huh. Y entonces este enfento son una manera de, también de ayuda, de uh -huh. que uh -huh. se puede, se puede hacer. Y les fotografías, que también son de muy chulas, de la parte de Darrere, Jesús reserva ahí un para les fotos. Sí, también. es una especie de, de extra también. También lo que volvía era es decir, no me voy a inventar también decir, eso eso va a pasar les anécdotas igual que en la portada también tienen una una un emparejamiento les historias. claro o sea ah. significa que, que yo estaba ahí que va a pasar que no es capsodni ni cap imaginación también uh -huh. es una mena de, bueno de... esta brújula de la mariposa este libro anaba a anecdotario de un trota sueños mi viaje alrededor del mundo y el mundo a través de mí pero al final les digo la brújula de la mariposa. Sí. ¿Por qué la brújula de la mariposa? Pues, primero, que, porque queda con Dick darrere eh, un poquito menos eh, esquizofrénico <laughs> y queda sí. algo más poético. Y después, porque tengo una relación, o sea, yo nabía viajante y tenía pues eh, una sensación en, en un momento en concreto, en un viaje, que, que conté en una anécdota, que, o sea, está justificada. Y. Y la, lo que me em va a donar el pas a, a acabar, a don, a, al tirar de davant, a dejarme dur, que sonamos es, que el bonito, pero aparte de eso también el dejarse dur, eh, duba, pues, pues a cumplir algunas cosas que no estás has atrevido a hacer mai. Claro. Entonces, con una especie de señal va a ser, pues eso, una, una papayona, una mariposa. Y claro, el bol de la papayona en la brújula, no temo el que vole, son... casi contradictòries, però sí és cert que, pues això, que tu tens com una mena de, de brúixola interna, el teu, la teua sí, intuïció, el, la, el, teu destí, llocs... que a volte no tenes raó de ser, però que funcionin. Aleshores és una espècie de... de... A tu t'ha funcionat, eh, Jesús? Home, doncs pues sí, la és que m'ha eixit <laughs> prou bé. No? Eh? Sí. Molt bé. I, bueno, Isabel Canet, que el presenta este llibre, sí. t'acompanyarà dijous a Gavina Llibres, sí. a les set i mitja de la vesprada. Isabel, una amiga i companya, pues, que això, ens farà el favor... A més de de les companyes de de Gabina que també pues han tractat de això, de de donar yuma, pues a això a, que el, que la gent vingui a a veure que que a més de un llibre també és una possibilitat que que no és que no és una una locura publicar un llibre. Molt bé, ni és una locura publicar en un llibre ni una locura passar exacte. deu mesos pel exacte. món. Sí, que xulo, estarà molt interessant este llibre de Jesús Romero, es presenta com dèiem dijous set i mitja de la vesprada Gavina Llibres. Jesús, enhorabona per haver complit tots estos somnis, per tirar-los endavant, per tindre la força suficient i la, i la il·lusió per a fer realitat sí, sí. estos somnis. Gràcies. Gràcies a tu per Gràcies. convidar. Que vagi molt, molt bé. Fins ací la primera part del programa. De seguida publicitat i anem amb la segona part. Escoltem l'entrevista que em manté a mil